Jo vinc al Club Fantàstica perquè m'agrada la literatura fantàstica i trobo molts amics i he fet que s'apunti molta gent. Expliquem llibres, el Josep ens explica contes i dibuixem a la Fantàstica com ens l'imaginem. Ens divertim molt. I així hem anat treballant una sèrie de llibres que tots partien de la fantasia, perquè és això, vam començar amb aquest nom, hem començat amb aquest tema i això no vol dir que algun dia no canviem, però de moment continuem per la via de la fantasia. I la via de la fantasia ens ha portat a un punt doncs, en què hem arribat a la fantasia i l'humor, i aleshores hem començat a explotar el Roald Dahl, per exemple, que és un autor amb gran fantasia, però també amb altres dosis d'altres temes, no? D'humor i de més coses. I els ha agradat molt. El Club Fantàstica, quan nombren algú, li donen el carnet i li fan recitar un poema per fer-li que ja és del club. Per Sant Jordi vam preparar un llibre que es diu La medicina d'en Jordi i la primera vam preparar a la aula petita de baix. Però després en Josep i la Olga es van inventar una mica la història que surti el Jordi de Sant Jordi i la àvia de Drac. Alguns alumnes de Fantàstida vam fer els papers d'àvia, de Drac, de Sant Jordi, del Jordi normal i els narradors i tot això. Llegint aprenen a l'escola, però ser lector s'ha d'aprendre en altres llocs, perquè ser lector no és el mateix que saber llegir. És tenir afició per unes coses, és barallar-te una mica amb els llibres i dir aquest m'agrada, aquest no, discutir a vegades amb l'autor. Una de les propostes que a vegades els diem, escolta, si aquest autor et demanés consell, tu com li ajudaries a millorar la història? No? Perquè sempre hi ha una implicació personal. Tot això no és feina d'escola, és feina d'afició i això és el que intentem fer. Una de les coses que més m'agrada és que dibuixem, o sigui, també vam fer el nostre propi mapa de Fantàstida i crec que això es fa en molts pocs llocs i em fa molta il·lusió doncs, que aquí a Santa Eulàlia tinguem un club així tan maco i tan meravellós com aquest. 1, 2, 3, 4.